Anem a explicar la multiplicació i divisió de nombres enters. Si, per exemple, tenim més 4 per més 2, tenim que és un nombre positiu multiplicat per un nombre positiu. Com que els dos són del mateix color, el resultat serà positiu i serà més 8. 4 per 2, 8, positiu. I positiu és positiu. Un altre exemple, si tenim menys 2 per menys 5, seria negatiu és el menys 2, el menys 5 és negatiu i com que tenen el mateix color, el resultat ha de ser positiu. Per tant, en aquest cas, seria més 10. Què passa si tenim un de negatiu, com per exemple el menys 3, i un de positiu, com per exemple el més 2. Aquest és negatiu multiplicat per un de positiu i com que tenen diferent signe, el resultat serà sempre negatiu i serà menys 6. 3 per 2 és el 6 i diferent signe negatiu. En aquest cas, si nosaltres giram els positius i negatius d'ordre, penseu que la multiplicació hauria de quedar igual. Per tant, diferent signe me quedarà negatiu i simplement multiplicam els dos nombres. 3 per 2, 6. I pensam en la regla de signes. El mateix passa en les divisions. Si jo tenc un menys 20, que és negatiu, dividit entre un menys 4, que és negatiu, com que tots dos són del mateix color, el resultat sempre ha de ser positiu. I en aquest cas faríem 20 dividit entre 4, que queda 5 i igual signe positiu. En canvi, si jo tenc més 10 dividit entre menys 2, és a dir, un positiu entre un negatiu, primer de tot ja sabem que com que són de diferent color, el resultat sempre serà negatiu. I en aquest cas, 10 entre 2 és 5. Per tant, el resultat serà menys 5.